Bé, abans de començar, demanar-vos que em deixeu dir una cosa. Que ningú no s'atreveixi a dubtar mai més del poble de Catalunya. Ningú no té cap dret a dubtar del poble de Catalunya. Que ho escolti tot el món. Ningú no té cap dret. Amics i amigues, bona tarda, gent de Lleida i del Pirineu, gent de Tarragona i de l'Ebre, gent de Berga i la Catalunya central, gent de Salt i les comarques de Girona, gent de Barcelona i de l'àrea metropolitana. Bona tarda, països catalans. Bona tarda, gent d'Aran. Buenas tardes a todo el pueblo de Catalunya. Amics i amigues, companys, companyes, no ens han parit per a dormir, ens pariren per a vetllar en la llarga nit del nostre poble. El que estem vivint avui aquí ens ha de fer omplir de joia un dia més. Ens volien dividits, doncs avui més que mai som un sol poble aquí al carrer. Ens volien cansats, doncs no estem cansats, tenim més força que mai. I ens volien vençuts, i avui els diem que mai ens rendirem. Sabem una cosa, sabem que sense lluita no hi ha conquesta, i això ja no ho atura ni Déu. Certament, amics, un altre dia històric, però volem deixar enrere els dies històrics i començar a escriure la història de la República Catalana de tots, que aviat arribarà. Això ho va començar el poble i és el poble qui ho acabarà. Ens trobem front a unes institucions de l'estat espanyol que ataquen sistemàticament la democràcia catalana. I avui som aquí també per reafirmar el suport a les nostres institucions. No volem que les lleis que aproven els nostres representants escollits democràticament es vegin sistemàticament impugnades pels tribunals espanyols. Uns tribunals que han perdut tota legitimitat i independència. A tots els representants institucionals perseguits per aquest aparell de l'Estat, Carme, Artur, Joana, Irene, Francesc, Montse, no esteu sols. Si us ataquen a vosaltres, ataquen a tot un poble i no us fallarem. Això va sobretot de la dignitat del poble de Catalunya, que d'una vegada per totes s'ha alçat per a reclamar que es faci justícia amb els seus anhels de llibertat i progrés per tots, per tothom. Avui som aquí per dir d'una vegada més que no anem contra ningú, que ens escolti el món sencer. La nostra causa és la llibertat. El nostre anhel és un futur millor pels nostres fills. És així de clar. Quins pares no volen un futur millor pels seus fills? Defensem amb ungles i dents la sanitat catalana. Defensarem amb convicció que tenim tot el dret de viure en un país on les inversions es compleixin, on els trens arribin a l'hora i on els refugiats, sí, els refugiats que avui malden per Europa, hi trobin lloc de repòs i comprensió. Mereixem un país on l'esforç dels seus conciutadans es vegi recompensat amb uns serveis de qualitat i per tothom. Ho diem ben clar i que tothom ens escolti. El model d'escola catalana és un gran consens de país, un èxit col·lectiu que ens fa iguals com a ciutadans, ens enorgulleix com a poble. Ho direm tantes vegades com calgui. La llengua no es toca! I també tenim memòria, perquè nosaltres som els fills de l'Assemblea de Catalunya i del Sant Boi del 76. Del tots i totes fem un sol poble del Paco Candel. Som els fills dels obrers, dels botiguers, dels intel·lectuals, dels empresaris, dels funcionaris i compartim amb la mateixa lluita. Mai, mai, que ho escoltin, mai no ens dividiran com a poble.
Aquesta república es construeix amb tothom, amb els milers que hem sortit avui al carrer i amb els que no han vingut, perquè tots formem part d'aquest país. Vinguem d'on vinguem i haguem nascut on haguem nascut i parlem la llengua que ens doni la gana, perquè el país sabem que avança quan avancem tots i totes junts. A la resta dels països catalans, dir-vos que no us deixarem sols. Sabem que la nació que ens agermana es fa iguals en la diferència, units en plena llibertat. I som germans dels països catalans. Compteu amb nosaltres. Els pobles germans d'Europa i el món sencer. La nostra és la república de la fraternitat, de la Mediterrània que ens rega i ens omple de cultures. Som un poble de tolerància, acollida i respecte. Once again, thousands of Catalans from all origins claim together that this is all about democracy. Encore une fois, des milliers de Catalans de plusieurs origines affirment ensemble que tout cela est en question de démocratie. Una vez más, miles de catalanes de todos los orígenes reivindicamos juntos que todo esto es una cuestión de democracia. Estimem-nos fort i molt, perquè sabem que arribaran més atacs de l'Estat. Sabem que si seguim units no ens podran tòrcer. Tenim un projecte ple d'esperança. Sapiguem ser-ne dignes dipositaris. Per tots aquells que ja no hi són, per la Muriel Casals. Això també va per tu, Muriel. Per en Jordi Carbonell i pels milers de conciutadans que s'han deixat la pell per la llibertat i la justícia. Ens comprometem avui aquí, aquest 11 de setembre del 2016, tot el poble de Catalunya. Mai farem ni un pas enrere. Som a les portes de la nova república i tots els catalans, repeteixo, tots els catalans en seran ciutadans fundacionals. I acabo. Serenor, amics i amigues, serenor i fermesa davant dels moments difícils que vindran. Seguim treballant més que mai per la democràcia i per la llibertat. Estiguem preparats. Haurem de sortir al carrer tantes vegades com faci falta. La República Catalana es guanya a les urnes i es construeix al carrer.